Soc el Guillem Josa, director de l'escola CE Europa per Casa Vicenç. El paper que desenvolupo és el de gestionar, coordinar, juntament amb l'Adri i el Xavi, que són els dos coordinadors, que l'escola funcioni i que cada any tiri endavant, que els nens s'ho passin bé i puguin aprendre. Nosaltres a l'escola treballem amb el que diem 4 pilars bàsics. El primer és que els nens s'ho passin bé jugant amb nosaltres, que aprenguin, evidentment, han d'aprendre mentre juguen, mentre entrenen aquí a l'Europa. Després, l'aspecte competitiu. Evidentment també hi ha un resultat, hi ha un marcador que, tot i que volem restar-li importància, aquest marcador existeix. I després l'aspecte del respecte, que ens hem de respectar entre tots, hem de ser educats i aquests són els valors que volem transmetre aquí a l'escola. Sí, nosaltres creiem que l'escola és el pas previ, és el pas de la formació, de tenir una bona base de valors i també de coneixements tècnics i tàctics bàsics. Creiem que això a l'escola ho donem, que ho donem molt bé i després, per sort, també alguns jugadors i jugadores poden donar el pas als equips federats del propi club. Jo amb això dic que l'escola és de lo millor que hi ha al club, és de lo millor. Dissabtes al matí, des de les 8:45 fins les 2:30, estem fent partits sense parar, celebren molts gols, els partits sempre són partits oberts, alguns més igualats que d'altres, evidentment, però normalment són partits competits i el bo és que la competició és sana, que els jugadors tots formen part de l'Europa, tots els equips són de l'Europa i això és molt xulo, això és una cosa que és únic, no sé si al món, però l'ambient que es genera aquí els dissabtes al matí és molt i molt xulo. Home, aquí al camp el dividim en molts i molts trossos, en moltes parts. L'aprofitem al màxim, sabem que tenim un camp, 2 camps també, hi ha escola al camp de l'Àliga, que són excepcionals, són un terreny de joc gran, xulo, i els aprofitem al màxim. Els entrenos fem des de promeses, que són nens de 3-4 anys, nens i nenes, evidentment, fins a infantils cadets, que són nens i nenes, o nois i noies ja de 14-15 anys. I ja et dic, cada tarda passen aquí, deuen ser 300 nens i nenes a jugar, a aprendre i a passar-ho bé. Sí, amb això ja fa unes temporades que, previ a l'inici de curs, fem fins a 3-4 formacions amb els que seran els entrenadors i les entrenadores i nosaltres el que diem és fem una formació més tècnica i tàctica perquè entenguin el que volem esportivament de l'escola i després fem fins a 2-3 formacions per tema de valors, que siguin entrenadors que, com has dit tu abans, vagin alineats amb el que el club vol transmetre i després una altra sobre tota la logística de dissabtes, d'entrenaments, de partits, horaris. Aquestes són les formacions que fem abans d'iniciar la temporada. Són la base, jo crec que són la base de l'escola perquè els nens i nenes més petits creixin amb una bona educació. Jo crec que simplement és això, és tan fàcil i tan difícil alhora, però el diem no, tots els valors que el club vol transmetre són el que hem de transmetre als nens petits perquè les noves generacions pugin amb aquests valors ben inculcats. Aquest any al juvenil A hi havia 2 exjugadors de l'escola, que són el Lugo Flores i l'Alejandro Climent, que alhora també han sigut aquest any entrenadors de l'escola i realment això és algú que a nosaltres ens fa il·lusió i és pel que nosaltres treballem, perquè el màxim de nens i nenes en base a escola puguin estar als equips federats més competitius. Això és el que a nosaltres més ens agrada.